Sovint, els administradors de finques semblem notaris i hem de fer un munt de certificats. Com, per exemple, el certificat estrella, que és el famós certificat de corrent de pagament, que ens requereix un copropietari quan ha de vendre el seu habitatge perquè el notari li demanarà. Com a administradors el que diem és que aquest copropietari està al dia del corrent de pagament i de les possibles derrames si és que estan aprovades. Un altre certificat comú és el d'ingressos o despeses. Moltes comunitats dins de l'edifici tenen un immoble de la qual la comunitat és propietària i està llogat. Aquests ingressos i aquestes despeses s'ha de fer un certificat per cada copropietari per la seva declaració de renda. I un darrer certificat és el certificat que et demanen els bancs, normalment per obrir un compte de la comunitat en aquell banc o quan la comunitat ha de demanar un préstec per fer una obra important. Haurem de certificar que no hi ha morositat a la comunitat i que hi ha solvència. I després, a vegades, ens demanen uns certificats que no podem fer, com va ser el cas d'un copropietari que ens va demanar que li féssim un certificat de bona conducta, que havia sigut bon veí, que no havia tingut cap problema en la comunitat i que sempre es portava bé a les reunions. I li vam haver de dir que no el podíem fer. I com va la teva comunitat? Si tens algun problema, contacta'ns i t'ajudarem.